El 14 de febrer se celebren eleccions al Parlament de Catalunya. Per la salut de tothom, hem pres totes les mesures per fer del vot un dret segur. Els col·legis electorals estaran ventilats, desinfectats i s'evitarà que la gent es creui durant l'entrada i la sortida. Segueix les indicacions de la persona responsable de seguretat sanitària del local. L'ús de la mascareta és obligatori tret que et demanin que te la retiris per comprovar la teva identitat. Recorda portar el vot preparat de casa i mantenir la distància de seguretat també a les cues al carrer. Et recomanem que vagis a votar en les franges horàries que s'han establert pels diferents col·lectius. Més informació al 012 o a parlament2021.cat. Generalitat de Catalunya.